en el moment present, Aquestes persones que es troben en una situació de perquè feblesa o estan a l'atur actual, o estan treballant però amb uns ingressos per sota del llindar de la pobresa o es troben en una situació de falsos autònoms, a més, patiran les conseqüències de no disposar d'unes pensions, d'uns mecanismes de jubilació prou dignes. Són pobres en el present i seran pobres en el futur. Això erosiona la capacitat de resistència que té qualsevol societat, també la nostra, davant de les dificultats que es pugui trobar en el futur. Per això és tan rellevant qualsevol de les decisions que prenem en aquests àmbits, en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit del combat contra el fracàs escolar, en l'àmbit de la incorporació dels joves en el mercat laboral, en l'àmbit de la reincorporació dels aturats de llarga durada, en la protecció dels falsos autònoms, en la protecció d'aquells ocupats que estan rebent una retribució per sota del llindar de la pobresa. Moltes d'aquestes actuacions, moltes d'aquestes accions que hauríem de prendre es veuen afavorides, també es veuen perjudicades, algunes d'elles es veuen afavorides per un context econòmic que, malgrat totes les incerteses internacionals, malgrat totes les dificultats a les quals ens enfrontem i de les quals vostès en són sobradament coneixedors, malgrat tots els malgrats, tenen un comportament positiu. La nostra economia, l'economia catalana, va créixer l'any passat a un ritme del 3,4%. És el ritme més alt de l'última dècada. L'últim trimestre del 2015 va créixer a un ritme del 4,1%. La reducció de l'atur al mes de febrer ha sigut la reducció més alta en els últims 20 anys en un mes de febrer. Per tant, hi ha elements que conviden a una certa esperança. Què explica aquests ritmes de creixement elevats clarament per sobre de la mitjana de la Unió Europea i clarament per sobre de la mitjana de la zona euro? Què ho explica? Ho explica la capacitat de les nostres exportacions, d'una economia que, malgrat tots els malgrats i malgrat totes les febleses, demostra una certa capacitat competitiva o una notable capacitat competitiva. Un altre element que ho afavoreix és l'increment de la recaptació derivada del turisme. Un altre element clarament afavoridor i clarament per sobre de la mitjana del creixement està en la captació d'inversió directa estrangera i, per tant, en tots aquells aspectes que estan vinculats al sector exterior, exportacions, turisme, inversió estrangera. El motor d'aquest creixement és, en gran mesura, també, al costat de tot això, l'increment de la demanda interna. Increment de la demanda interna que és que ha de conviure, que ha de superar totes les dificultats a les quals ens referíem fa un moment. Un índex d'atur altíssim, uns nivells de retribució laboral per persones ocupades que estan per sota del llindar de la pobresa, i malgrat això hi ha un increment de la demanda interna que es produeix en gran mesura fruit d'un esforç molt intens i sovint molt dolorós de desapalancament, de desendeutament de les economies familiars. Això, però, conviu també amb una realitat tremendament injusta, i també se n'ha fet referència en la intervenció de la senyora Crespo, i és les diferències de renda que ella citava en alguns barris de Barcelona estan en una proporció de 1 a 7. En la mitjana de Catalunya una mica més baixa, però tremendament altes, a una proporció de 1 a 6,5. Per tant, és evident que la nostra societat presenta elements d'insuficiència en la redistribució interna de la renda. Nosaltres, la nostra societat, el conjunt de la nostra economia, genera prous ingressos per fer front a aquestes necessitats? La resposta és sí. Evidentment sí. Afortunadament sí. La nostra economia genera prou recursos i hauria de generar prou recursos fiscals per poder fer front a tots aquests reptes. Malauradament, aquest esforç de la nostra economia, aquest esforç de la nostra societat, aquest esforç fiscal no està a disposició
del conjunt de la nostra societat. I això explica bona part d'aquesta contradicció entre una economia que presenta símptomes positius, fins i tot molt positius en comparació amb el context internacional i amb el nostre entorn immediat, i en canvi unes deficiències en l'àmbit social terribles. Quins elements erosionen, quins elements impedeixen, quins elements actuen com a sostractors d'aquest esforç fiscal posat al servei de la nostra societat. Un d'ells, és ben conegut per tots vostès, és el dèficit fiscal. N'hi ha d'altres, efectivament, i també han de merèixer tota la nostra atenció. Tots aquells elements que puguin ser millorables en els criteris de despesa dels pressupostos de les nostres institucions públiques, també. La lluita contra el frau, també. La lluita contra el frau fiscal, en especial, també. I, òbviament, per fer-ho possible, necessitem una agència tributària que sigui responsable del conjunt de l'esforç fiscal dels ciutadans, perquè, si no, no pot combatre el frau fiscal d'aquells impostos que no controla. Això ha de ser una excusa perquè no assumeixi les seves responsabilitats en aquells àmbits en els quals ja exerceix la seva competència. És evident que no pot ser mai una excusa i, per tant, cal un esforç d'aquest govern en el combat contra el frau fiscal que li és propi de controlar, perquè són els impostos que li són propis o li són cedits. Això inclou, òbviament, un compromís ferm al voltant de la lluita contra la corrupció, que és un element que dispara els costos d'informació i de control de qualsevol economia i que, més enllà del mal moral que produeix també un mal econòmic i, per tant, un mal social. Aquests compromisos el govern els té assumits i els intenta gestionar cada dia. Les dificultats concretes també són ben conegudes per tots vostès i ocupen titulars de diaris i capçaleres de noticiaris. I em poso alguna evidència al voltant de la qual em sembla que hi ha un amplíssim consens en aquesta cambra. I si és així, està bé que aquest consens es visualitzi tantes vegades com calgui per poder-ho corregir. Un exemple. Té sentit que si el Banc Central Europeu col·loca el seu crèdit, col·loca la seva oferta monetària al 0,05%, aquests mateixos recursos es posin a disposició per part de l'Estat, de les administracions subestatals, al 0,834, a un preu 16 vegades superior? Si això no fos així, i entenc que tothom està d'acord en què no hauria de ser així, i si tothom està d'acord en què no hauria de ser així, seria bo que tothom s'expressés en aquesta línia, comportaria una major disponibilitat pressupostària del voltant d'uns 380 milions d'euros. Més que tots els recursos compromesos en el pla de xoc social. És assumible aquest pla de xoc social? És finançable aquest pla de xoc social? La resposta és, òbviament, sí. Depèn del context pressupostari global en el qual ens trobem i que en gran mesura ens ve encara imposat. Poso un altre exemple que em sembla que també genera un amplíssim consens i que espero que es mostri cada vegada que en tinguem oportunitat. Si el finançament de les administracions subestatals depèn d'una anomenada bestreta que es calcula sistemàticament a la baixa, sistemàticament, any rere any. Si aquest càlcul a la baixa d'aquesta bestreta comporta una liquidació positiva, segons el govern espanyol,
d'uns prop de 6.000 milions d'euros en l'estat espanyol, en el cas de la Generalitat de Catalunya, 1.400 milions d'euros corresponent a aquesta bestreta mal calculada del 2014. I si és cert que aquesta bestreta, tal com reconeix el govern espanyol, s'ha de liquidar 2 anys després, quin sentit té que si una part d'aquesta bestreta mal calculada correspon al gener del 2014 i una part al febrer del 2014 i una part al març del 2014, la liquidació es produeixi al juliol o al desembre del 2016. I és evident que no és el mateix a l'hora d'afrontar aquest debat disposar o no disposar d'aquests 1.400 milions d'euros. Que no és cap demanda afegida a res, que només és la constatació d'allò que el mateix govern espanyol reconeix i explica cada dia. Per tant, si és així, entenc que tots estem d'acord, sense excepció, en explicar-ho en aquests termes. I entenc que tots estem d'acord que no és el mateix disposar d'aquests 1.400 milions d'euros que no disposar-ne. Entenc que tots hi estem d'acord. El mateix respecte als 380 milions d'euros que són l'equivalent a la diferència entre el 0,05% dels interessos que el Banc Central Europeu posa en el mercat i la diferència entre el 0,834. El govern de Catalunya, al mateix temps, i des d'aquesta conselleria en particular, i des de la Conselleria d'Empresa, i des de la Conselleria de Treball i d'Afers Socials en particular, ha d'ajudar a estimular la nostra activitat econòmica, perquè és el mecanisme primari de redistribució de renda, és un mecanisme primari de justícia social. Això ho hem de fer a través del programa RIS3CAT, en aquest cas estem parlant d'uns 800 milions d'euros de fons europeus que han d'arribar entre ara i el 2020 i que s'han de convertir en una inversió efectiva de 1.600 milions d'euros amb tot el factor multiplicador que això té sobre l'activitat econòmica, i en això òbviament hi estem treballant. També a l'hora de facilitar la participació del món de l'empresa en el Pla Juncker. El Pla Juncker implica 315.000 milions d'euros pel conjunt de la Unió Europea i aquí tenim una possibilitat d'accés no limitat, diguem-ne, i estarà en funció d'aquests projectes i, per tant, d'aquesta participació, d'aquesta coparticipació privada i pública. Ens correspon també una major, una perfectibilitat en els mecanismes de control de l'eficiència de la despesa, també, ho hem explicat en diverses ocasions, i una valoració que haurà de ser conjunta en aquesta cambra i que anirà lligada en gran mesura en el debat de pressupostos al voltant de la fiscalitat. Sabeu que aquest govern té, en aquest sentit, ha marcat alguna prioritat, una d'elles és al voltant dels impostos de caràcter ambiental, estan associats a la llei contra el canvi climàtic que el govern ja va presentar, o, per exemple, a l'hora de fer més efectius alguns aspectes fiscals ja existents, com, per exemple, l'impost sobre establiments turístics, o la implementació, finalment, de l'impost sobre dipòsits bancaris, que sabeu que també està bloquejada, en aquest cas, com en tants altres, per decisions que pren el govern espanyol. La reducció del servei del deute és, o almenys pot ser, un altre mecanisme d'augment de la disponibilitat pressupostària destinada a polítiques socials. Això no només passa per aquests tipus d'interès que en aquests moments, des de l'1 de gener, està col·locat al 0,834, sinó que també passa per la renegociació amb aquelles entitats financeres, fonamentalment entitats financeres residents a l'estat espanyol, al voltant de crèdits de caràcter estructurat. I és una feina que aquest govern també està fent.
finalment un compromís que ja